El pont de Can Rius a Caldes serà l'escenari d'una de les novetats de la desena edició del Mercat de l'Olla i la Caldera. Sota el títol L'anada d'olla de la fira es proposa als assistents un salt de pont, és a dir, fer ponting des d'aquí, on hi ha un desnivell de 18 metres. Al Mercat de l'Olla i la Caldera farem el salt de pont, el puenting, que doncs, convidem els calderins i calderines i a la gent que ens visiti a fer-lo, a tirar-se del pont de Can Rius, evidentment amb totes les mesures de seguretat i acompanyats de l'empresa Vendavents, per doncs, donar-li un atractiu diferent. D'aquesta manera el que volem és explicar que a Caldes de Montbui hi ha un entorn preciós, que és aquest d'aquí, el Passeig de la Riera. El salt de pont es podrà fer tant dissabte com diumenge i per participar-hi es poden comprar els tiquets a Termàlia. Les obres de la plaça de la Font del Lleó alteraran el recorregut de la fira i l'emblemàtica olla gegant se situarà aquest cop a la plaça de Can Rius. Hi haurà una reducció de parades i en seran 100. El mercat es situarà al llarg del carrer del Pont i la resta de carrers i carrerons del centre històric. Tindran productes de gastronomia de proximitat i artesania. A la zona al costat de l'església, a l'avinguda Roma doncs, hi hauran els brocanters, passarem per la plaça de l'església, enfilarem al carrer Forn i baixarem pel carrer del Ger, per arribar fins a davant del Termes Victòria i passar per davant del Museu Termàlia. D'aquesta manera connectarem cap a la plaça de Can Rius, que és on hi haurà l'olla gegant. A l'olla s'hi cauran els cigrons i llenties amb aigua termal. I nosaltres, bueno, per part de Llegums Parellada, aquest any el que farem són les llenties pardines en tres olles que fem grosses amb el foc a terra i aigua del lleó, per descomptat. Queden boníssimes, els hi posem una miqueta de llaurer només, i així bullidetes, i queden superbones. I a part, amb unes esgrelles, doncs es fan els xoriços per acompanyar una mica la llentia. Calculem que entre les llenties i els cigrons potser farem unes 3.500 reaccions, o així més o menys, val? Els fem amb aigua termal, vale? I tots els productes que utilitzem per fer la olla són productes de proximitat, ens ho porten gent que col·labora del poble. La fira inclou una vintena d'activitats paral·leles, com una exhibició de pentinats a l'entorn de l'aigua termal, amb la fusió de perruqueries calderines. Veurà una mena d'espectacle entre un típic espectacle de perruqueria, artesania per sortir al carrer. Farem pentinats doncs, l'estil romànic, del segle XXI, per exemple, no? El XXII. D'això és justament el nostre nom, la fusió, que sempre estem fusionant conceptes. I busquem porroquers que s'uneixin a nosaltres, també. A banda de la fira, del 17 al 25 de març, una desena de restaurants calderins proposen les jornades gastronòmiques de l'Olla i la Caldera.